I a continuació anem a fer una mirada institucional i com no tenim així a dos representants, en este cas a Paqui Montparler, presidenta de la Mancomunitat de la Ribera Alta, benvinguda. Hola, gràcies per invitar-nos. I el meu tocayo, Rafa Gisbert. Què tal, Rafa? Moltes gràcies. President de la Mancomunitat de la Ribera Baixa. Que bonic i quin gust veure les dues mancomunitats unides. Sempre, nosaltres treballem moltíssimes coses juntes. Al final som Ribera i ens unís el xúquer i ens unissem moltíssimes coses. I, per tant, treballem moltes coses junts. Tenim un consorci entre les dues mancomunitats i, de fet, sempre que podem, ahí estem. Això és fantàstic. Aquí, quin paper juga, ara que estem parlant precisament, vosaltres esteu encapçalant les dues mancomunitats, quin paper juga les mancomunitats en un dia tan assenyalat com el d'avui? A veure, un paper, penso jo que clau, perquè nosaltres hem de fer comarca, hem de reivindicar tot allò que dona importància a la nostra comarca i, per tant, tots els seus valors, no? Com és la llengua, com és l'escola pública i la nostra gent. Així és que per a les mancomunitats un dia com avui és un dia importantíssim perquè estem junts, estem lluitant per una mateixa causa. Això és molt bonic, lluitar per una mateixa causa que no podem oblidar, que és la defensa de la nostra llengua i la defensa de la nostra cultura. Rafa Gisbert, com a president de la Mancomunitat de la Ribera Baixa. Estos actes tan especials com el d'avui, esta trobada, quan una trobada, fomenta la cooperació entre municipis i centres educatius més enllà de lo normal. Absolutament. Així estem podent comprovar l'acte, aquest esdeveniment tan bonic que tenim, en el que n'hi ha, no sé ara la quantitat, però és una quantitat molt gran, perquè a diferència de l'edició anterior, de que així en el municipi d'Alzira, la capital de la Ribera Alta, està el públic de gom a gom. I la cooperació entre les dues mancomunitats, la cooperació entre el funcionament dels serveis que presten les mancomunitats, és essencial estos actes, perquè n'hi ha col·legis públics, col·legis centres de les dues comarques que és una unió entre elles. Ens coneguem entre tots i el que fa és que les idees d'un col·legi es plasmen en un altre, les idees de l'altre col·legi es plasmen en un centre públic, i aquesta és la funció, aquesta és la identitat que tenim nosaltres les mancomunitats tant de la Ribera Alta com de la Ribera Baixa, que és de protegir totes les accions que puguen donar benestar als nostres veïns. Això és molt bonic. Paqui, moltes vegades la gent que està a casa no sap exactament el paper de la mancomunitat, no? Perquè moltes vegades són institucions molt importants per a mi. La gent que més o menys coneix una miqueta com funciona la mancomunitat sabeu que són fonamentals per al desenvolupament de molts aspectes de localitats de la Ribera, però sí que m'agradaria que llançareu informació, perquè moltes vegades no diuen què fan exactament les mancomunitats en aquest aspecte evident, no? Que és de defensa de la cultura, defensa de la nostra llengua. Bueno, les mancomunitats el que fem és donar serveis als municipis que igual els municipis per ells mateixos soles no podrien. No arriben per una qüestió econòmica, per exemple? Per exemple, podria ser per qüestió econòmica, altres vegades perquè és millor donar un servei conjuntament. Aleshores, ens unim i busquem aprofitar d'una banda l'economia d'escala, que ens costa menys, i d'altra que donar un servei millor per als nostres ciutadans i ciutadanes. Qualsevol servei, des de, com tu bé has dit, cultura, a serveis socials, psicòlegs, residus, de tot. Hi ha moltes coses que la gent no desconeix, però s'indaga una miqueta i està molt bé que aprofitem aquesta entrevista per a precisament fer transparència d'aquesta institució tan important com és la Mancomunitat, Rafa. Sí, a veure, la Mancomunitat és de veres, és una desconeguda per a molta gent, però té un paper fonamental, perquè tant els serveis socials com joventut, com medi ambient, com projectes europeus, com ara en el consorci que tenim una cosa molt bonica en comú, que són els centres d'acollida d'animals, uns centres d'acollida d'animals públics, en capital públic, en què estem esperant que les administracions superiors mos quidren per a dir, bueno, anem a ajudar-vos, perquè això té un cost elevat. I
bueno, i el paper de les mancomunitats, ja el dic, és conforme a dir la meva companya Paqui, de que molts pobles menuts, per si ells no poden prestar el servei. Li seria molt dificultós. I per això creem unes mancomunitats que aquests serveis els mancomunem, sobretot els pobles més menuts són els que més necessiten dels nostres serveis. Moltíssimes gràcies als dos, Paqui Montparler, Rafa Gisbert, un autèntic plaer. Gràcies per fer visible el paper fonamental de les mancomunitats. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos este xocotet espai per poder-ho fer visible, perquè és una tasca molt important la que se fa de les mancomunitats i, com tu bé has dit, i Rafa també, som uns desconeguts. Moltes gràcies, els dos. Gràcies.